Super slow motion per gaudir encara més d'aquest clàssic català. La bola ja és al centre central, comença el partit, primera possessió. Ana Pau Bargalló, a veure si és un marcatge de Rojas cap a Bargalló. Bé, és el fixen i segur doncs, que el Diego s'encarrega. Compte. Una altra opció de Bargalló, canvia la bola al ferro, al travesser. Déu-n'hi-do, quina canonada de cullera de Pau Bargalló. A la creu, ha sigut espectacular aquesta canonada del Pau Bargalló. Segons de possessió, la diagonal per buscar el xut aragonès. Molt bona el peu de Xavi Barroso aturant aquest llançament. Compte a l'acció! Quin golaç del Diego! Golaç, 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 golaç! Gol del Pica i la posa col·locada per obrir el marcador al Palau Blaugrana. Vegin, vegin, vegin el que fa. Com la pica, l'ajusta molt per baix, sorprèn a tothom. Gran gol de Diego Rojas, 21-08 per arribar al descans. S'avança el Reus amb una gran acció del xilè. És un luxe, que l'hem vist amb algunes faltes directes al Diego Rojas i que avui, doncs, a la primera que l'ha tingut, ha sigut boníssima. I aquí, doble intervenció. Vem aquesta bola aquí, que queda morta, agressiu, i aquí a punt de pescar la rematada. Quina gran aturada, de Càndid Ballac. Per això t'ho deia tot, Lucas. Sí, sí, sí. Bargalló, que encara Càndid Ballart. Veurem què prepara. Ganxo contra ganxo, aixeca, pica! Ha salvat Càndid Ballart. Ha salvat el porter del Reus. Aquesta rematada, Pau Bargalló. Ha fet molt bé. Havia volgut canviar el final, val? Però després ha seguit i aquí ha fet... Exactament el porter usonenc del Reus. Imagina el triangle defensiu del Reus. El Barça mirant de circular ràpid. A la Bar. Hem de trobar aquesta opció. Gol, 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 gol. Joao Rodríguez empata pel interior. Aquí veuran de Pau Bargalló per Joao Rodríguez, que tot just posa l'estic per enviar la bola a la xarxa. Empat al Barça, 18-26, ha marcat Joao Rodríguez. L'han treballat molt bé, aquest 4 contra 3. Suposo que tant l'Arnau com el David, a la que la tinguin, doncs buscar un llançament amb el Joan a dintre. Compte aquesta deixada i gol, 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 gol. Gol, Cadó, una acció que veurem a la mitja part, a la pista tàctica, amb una execució molt similar. Sí, sí, aquí ho veiem perfectament. Si tu no tens el Càndid ha d'estar amb velocitat, i aquí Xavi Barroso fent l'1 contra 1. Torna a dividir a la Bar. Gol, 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 gol. Gol d'Ignacio Labar. Gairebé imparable. Aquí ho veuran. 4:59 per arribar al descans. A la mà de l'estic. 3-1 pel Barça. Demà a temps mort Jordi García. L'escoltem. Ho prova Marc Julià. Bona obertura per la rematada. Primeres de Martí Casas. Tapava Marc Grau. El contraatac. La rep Joao. Aixeca pica. Quin gol, quin gol, quin gol! El Reus, gran gol de Joao Rodríguez. Aquí veiem la passada de Pau Bargalló i aquest control a l'abast de molts pocs. Tan difícil era la passada i tan difícil era la rematada. Però, esclar, ho parlàvem a la prèvia, no, Joao? Marc Julià i Carles Grau sota pals. Hi va Marc Julià. Entra la rematada, el ferro, Marc Julià. La bola al pal. No ha pogut marcar el Reus. Ha enviat la bola al ferro. Mira que ho ha fet fàcil i bé, Ha agafat, l'ha fixat i li ha tirat pel costat del guada de l'estic i ha sigut de tàctica, no? Mirada enfonsar. Treu la rematada, ara Joan Salvat, tenia el capità reusenc. I Martí Casas ara preparat. Amb el cas que ha desviat, alguna n'ha llançat. Hi va Marc Grau, davant de Càndid Ballart. Treu la rematada, se li va massa alta. També ha buscat el Marc, el mateix que el Marc Julià, fent-ho molt ràpid, que és cullera. El Barça, 8-11 pel final. A la Bart, jugant amb Barroso. Encara avança Barroso. Pot treure la rematada i gol. Gol del Barça de Xavi Barroso. Pere Càndid Ballart, aquí ho veiem. Per velocitat, aquí l'aixeca i pica amb molta qualitat. Toca lleugerament Ballart i fa el 5-1. Gairebé sentencia el partit ja del tot el Barça. 8-0-4, 5-1, ha marcat Xavi Barroso. Treu la falta molt ben treta,
li ha guanyat aquest metro i mig. Fa aquest jugador sol, exacte, rematant aquí tan a prop. Compte la pèrdua del Reus. Marc Grau, que aixeca, torna a picar i gol. Quin gran gol de Marc Grau. S'ha trobat un ret 16. Comença a imposar un correctiu ja al Barça, el Reus, i amb quina qualitat toca Marc Grau per fer el 6-1. Sí, una errada en defensa. Veiem aquí com Arnau Canal la perd amb el... diria que ha sigut amb l'estic, no es veu gaire bé. I després la definició fantàstica del Marc Grau. I un partit que semblava que de començament... I doncs golaç de Sergi Aragonès. Gran gol del Reus de Sergi Aragonès. Clar que el coixí blaugrana encara és força ampli. Aquí veurem. A punt de caure. L'envia aquí pel pal curt. Entre el casc i l'escaire. No volia ser menys el Sergi, el mateix que ha fet el... Jugarà Joan Salvat. Ara bona triangulació, la tingut Ferran Jiménez i el tercer del Reus. Salvat recollint aquest refús. Havien triangulat bé. Quina passada endarrere, la rematada aquí veuen de Ferran Jiménez. I Joan Salvat es troba aquesta bola i l'envia a la xarxa. Carles Grau no ha pogut fer el rectificat, estava ja, havia parat la primera en aquí i la segona ja estava a terra, ja no ha tingut temps d'aixecar-se i tapar aquesta... Bola, mira el rellotge. Pau Bargalló espera que els segons passin. 3 segons. Ja es comencen a treure els guants alguns jugadors. Jordi García que s'ho mira. Final del partit al Palau Blaugrana. Victòria del Barça per 6-3 en el Clàssic Català.